Doncs la idea del Commander Turtle és que els nens puguin aprendre a programar d'una manera divertida, fent dibuixos. Llavors vaig executar el Commander Turtle i a veure que hem obert la finestra aquí. I un segon. Ara. Llavors li pots passar comandes, per exemple, la primera comanda és que agafi un color aleatori i llavors li pots donar comandes com per exemple doncs avança 50 punts. Ara avança amb aquest. Ara canvia el color, que és la C. I ara gira 90 graus. I avança 100 punts. I ara gira 45. I si vols girar cap a l'altre costat, doncs és girar 180 graus, que és la meitat. I llavors, doncs ara avança, bueno, canvia el color. I avança 100, per exemple. I pots fer coses també com canviar el gruix del llapis. Per exemple, ara poso a 10, que és bastant gruixut, i canvia el color i avança 100 punts més. I ara surt més gruixut. I ara poso el gruix del color super gruixut, 40, i giro 90 graus. I avanço 100 punts. I ara li torno a posar el gruix primet. I doncs giro 90 graus. I avanço 200 punts. I ara torna a canviar el color. I giro 45 graus i avanço 200 punts. I així pots anar fent. I també es pot repetir, per exemple, per fer un quadrat doncs hem d'avançar, hem de girar, hem d'avançar i hem de girar. I hem d'avançar, crec. Llavors es pot repetir això. La L és per loop, que vol dir donar una volta, i llavors seria L, o sigui, li pots passar comandes amb la coma. Per exemple, ho torno a fer. Un color, avança 200, per exemple. Canvia color, gira 90 graus. Avança 200, canvia el color, gira 90 graus. Avança 200, canvia el color, gira 90 graus i avança 200. I llavors hem fet un quadrat. Però si podem fer això utilitzant un loop, una volta, perquè com tota l'estona és el mateix, puc dir L, que vol dir loop, L4, perdona, que vol dir repeteix això 4 vegades. I llavors li dic canvia el color, avança, doncs ara ho farem més gran, 400. Avança 400 i gira 90 graus. I això ho farà 4 vegades i farà un quadrat més gran. Així. I per exemple, si volem fer un cercle, doncs podríem dir gira, repeteix 360 vegades, doncs avançar 20 punts i rotar un grau, com una circunferència completa són 360 graus, si a cada vegada que avancem rotem un i avancem i repetim 360 vegades, doncs acaba fent una circunferència. Ui, m'ha sortit massa grossa. L'he fet massa grossa. Ho hauria d'haver fet amb A5, per exemple. Per exemple, si ho vaig a fer, ho vaig a canviar. Li canvio el color... Vale. I ara li dic repeteix 360 cops un cop, avança doncs, 5 punts i rota un. I això ho repetirà 360 vegades. Es fa encara és grossa, però és menys grossa, la circunferència. I la idea és que llavors aquestes comandes es poden compartir amb amics i així els nens poden fer dibuixos i passar-se'ls, i és una manera de jugar i de poder començar a programar d'una manera senzilla, molt visual pels nens. Doncs m'encantarà tenir la teva idea, les teves idees. Moltes gràcies.